El 1964, Andorra inaugurava la seva primera estació d'esquí amb telecabina. Era a Soldeu i va suposar l'inici de la revolució turística de Canillo. Des d'aleshores, la parròquia ha viscut dels visitants i mig segle ha donat molt de sí, però ja és hora d'obrir nous horitzons econòmics per diversificar el teixit empresarial dels canillencs. Havent passat la Setmana Santa i a les portes de l'estiu, volem reflexionar sobre el model turístic que ha de guiar Canillo els pròxims anys. No només es tracta d'allargar la temporada més enllà de l'estiu i la neu, sinó de trobar, en el món rural, una nova font d'ingressos. La teoria és molt maca i dir que hem d'anar cap a un turisme de més qualitat i tot això està molt bé, i jo ho comparteixo al 100%, i està clar que també estic d'acord que no podem créixer indefinidament. Estem a 8 milions de visitants, d'aquests més de 3 milions són turistes que pernocten, llavors a mi m'hi trobaran i al comú l'hi trobaran quan parlem de millorar la qualitat, de que vingui un turisme de més poder adquisitiu. Ara això no es fa en 2 dies. Ni en 2 dies, ni amb poca inversió, perquè si es vol atraure turistes d'alt poder adquisitiu, l'oferta hotelera i el ventall d'activitats a fer també ha d'estar a l'alçada. Marquem uns reptes a 15 anys, a 10-15 anys vista, i marquem-nos com hi hem d'arribar. Però això són paraules majors i s'ha de fer entre tots, perquè, francament, també estic d'acord que no podem créixer indefinidament. Ni per recursos naturals, tenim l'aigua que tenim, no podem abastir amb aigua molt més del que ja estem abastint actualment. A l'hivern no tenim problemes d'aigua encara a la parròquia de Canillo, però Déu-n'hi-do el que es tensiona la xarxa d'aigua quan estem en plena ocupació aquí a la parròquia de Canillo, i tenim el tema de la mobilitat. Llavors, tot això està clar que no podem continuar amb aquest model, però el canvi no pot ser immediat i ràpid perquè és impossible. Apropar el turista a la natura amb instal·lacions que facilitin el seu accés és una clara aposta del Comú de Canillo. Però per diversificar l'economia també estan decidits a fer créixer el col·lectiu de petits productors agrícoles. Això és marcar Andorra també, és a dir, tenir aquests productes gastronòmics que cada vegada busca més el client, la persona, la família, busca un producte de qualitat, els productes bio, els productes quilòmetre zero. Ja no és que sigui una tendència, això està aquí per quedar-s'hi, i cada vegada més volem menjar millor, volem garantir que s'ha produït amb les màximes condicions de qualitat. I hi ha una demanda creixent i a Andorra hem d'aprofitar aquest filó. Avui al dia molts terrenys de la parròquia i d'Andorra en general s'aprofiten per cultivar tabac. Si volem mantenir la pagesia, l'agricultura, i ja no tindrem aquests pagesos, aquests agricultors no tenen l'ingrés del tabac, està clar que han de tenir altres ingressos agrícoles si volem mantenir la pagesia. Aquí és on Canillo crec que té molt potencial de creixement i també va molt lligat que això és una reconversió que l'haurem de fer sí o sí. Però per treballar la terra es necessiten mans i Canillo, sent la parròquia amb més extensió del país, en necessita moltes. El sector agrícola va minvant any rere any i assegurar el relleu generacional serà clau per diversificar els cultius i, de retruc, aportar valor a la gastronomia del país. I a nosaltres ens va molt bé perquè, clar, en aquest moment estem en aquesta fase de veure com podem trobar aquesta solució perquè si els fills no continuen, algú es dediqui a mantenir aquestes explotacions agrícoles a la parròquia. I a la vegada també amb un sector incipient, estic parlant de producció de mel, de producció de confitures, de producció d'algunes begudes alcohòliques com la ratafia, i altres tipus de begudes alcohòliques lligades amb algunes plantes que podem trobar a la parròquia, i tot i que encara siguin petites produccions i pocs canillencs o pocs empresaris, jo crec que aquí des del Comú hem de fer el màxim també per ajudar-los perquè cada vegada hi hagi més, i aquí, per exemple, l'acord d'associacions ens hi ha d'ajudar molt amb tot això per facilitar l'exportació d'aquests productes cap a l'exterior. Juntament amb la recerca d'un turisme de qualitat i el desenvolupament d'un mercat de productes artesans, el Pla Urbanístic del Comú és la tercera pota que completa la visió de futur de la parròquia. L'objectiu que ens hem fixat és de construir amb més qualitat, de forma més espaiosa i respectant al màxim el medi ambient. Llavors, per mi també, si podem tancar un pla d'urbanisme més enllà de potenciar l'oferta turística i que l'estiu sigui un estiu realment cada vegada més llarg, no només del mes d'agost i alguna de la juliol, si podem acabar els 4 anys allargant una mica més aquest estiu i que tinguem una parròquia encara més competitiva a nivell turístic a l'estiu, em sentiré satisfet, i si aquest pla d'urbanisme realment aconsegueix que la parròquia els propers anys es construeixi de forma més ordenada i amb menys impacte sobre el medi ambient i de forma més sostenible i de més qualitat, realment crec que amb tot això, si podem aconseguir-ho, em sentiré molt satisfet.
La pandèmia del coronavirus va paralitzar el turisme internacional per complet. Portem mesos sense rebre visitants, més enllà dels pocs que arriben gairebé de manera anecdòtica. És una parada que fa mal al sector, però que ha de servir per preparar el nou model turístic del país.